Vell de les Balears, o... Sí, segons l'Ester, segurament seria l'home més guapo de les illes, almenys té un títol que l'acredita. Míster Balears, Fran Fiol, bon dia. Hola, bon dia, estic encantat d'estar aquí. I la veritat és que amb aquest recibiment ja no sé què dir. També hem de dir que, sobretot, ets notícia ara mateix perquè ets la portada d'aquesta revista, almenys la revista masculina més important del món, Men's Health, i has estat escollit d'entre un càsting de més de 400 aspirants. Com ha anat això? Sí, molt bé, és evident, perquè estic contentíssim. I a partir de la inscripció que va fer el meu germà en el càsting, i imagina't, més de 400 persones, i és molt complicat, i te pots imaginar que quan qualsevol se vol establir un objectiu i ho aconsegueix, com pot ser unes oposicions, ja per comparar, no només mos hem de fixar en que potser sigui jo un deportista, sinó que qualsevol persona, si se posa com un objectiu molt important i ho aconsegueix, és una felicitat enorme. Com ha anat això? Perquè tu eres futbolista, és una història una mica rocambolesca, eres futbolista, una lesió sembla ser que et va fer aturar aquesta pràctica esportiva, després va venir la teva inscripció a Míster Balears, vull dir que tot ha anat bastant seguit i bastant rodat, no? Sí, durant molts anys me vaig dedicar a una cosa que me feia molta il·lusió, jo volia firmar un contracte professional com a futbolista, era una il·lusió que tenia, un somni, i ho vaig aconseguir, l'únic és que al cap de res pot temps me vaig lesionar i vaig haver de tornar, jo jugava a segona divisió a Romania, vaig haver de tornar aquí una altra vegada a Balears, opera-me, etcètera, etcètera, i després de passar-ho molt malament vaig començar a pensar que potser hauria de canviar el meu destí, per dir-ho de qualque forma, per fer-ho un poc més poètic, i bueno, vaig començar a fer-me un book de fotos i una inversió que al cap de poc temps vaig tenir recuperada i vaig començar a fer feina com a model. M'ofereixen presentar-me a Míster Balears, la cosa funciona, guany també Míster Elegància i tot ve rodat, i ara va ser inscriure-me a través del meu germà en aquest certamen, com ja he dit, i mira, Men's Health és la revista més important per la gent que mos agrada el deport, a tots mos agrada Men's Health i estic molt orgullós, és que he de dir. I parlant de la revista, què suposa per tu veure't a la portada d'una revista així tan important, no? Que potser fa uns anys no podia ni pensar això, no? Jo ja ho he dit, m'he repetit tantes vegades que m'ha donat la impressió que me faig ja per dir-ho cansino, no? Aquesta famosa paraula. Idò, jo ja he dit que jo per un mitjà o per un altre jo volia aconseguir sortir en aquesta revista, una revista que fa tant d'anys que llegesc i que m'agrada tant i segueix tots els consells, i jo volia sortir ja com a futbolista o ja com a simplement com una persona normal a la que me considero, que s'està dedicant a televisió o coses que ja sabeu, i volia sortir, per jo significa molt. I bueno, el dia de la final hi havia una pancarta enorme en la portada i estava tapada, i segur que en el final de la passarel·la se llevava la portada, la tela me refereix, i se veia la portada, i per jo va ser com... Clar, molta impressió, no? Extraordinari. Que sóc jo, no? Sí, sí, és que... No ho crec, però sóc jo. Abans de la final li dèiem a les companyeres, jo és que m'apareix que tancaré els ulls i esperaré, perdó, la reacció que tinguin els altres, perquè imagina't que hi ha problemes a l'hora de tirar i se veu primer un colze. Dius, aquesta patilla és meva. Clar, dius, un bíceps, aquest ja no és meu. Ostres, que sí que és meu. No te coneixes tant el teu cos, perquè els quatre altres finalistes estem molt bé físicament també, igual que tots els semifinalistes, i clar, dius, és complicat, i si veus un flequillo dius, ostres, aquest és meu o no? I en el final tot va sortir molt bé. Suposa molt d'exercici diari, quin sacrifici, perquè clar, moltes vegades també la gent es queda amb la portada, la fotografia, un cos més o menys gairebé perfecte, o sigui, ja et dic jo que segur que sí, però clar, darrere d'això hi ha una persona, hi ha un treball diari i un esforç, sobretot, i una capacitat de sacrifici, també. Sí, primer de tot, gràcies per lo de cos perfecte, no sé si m'he sentit identificat, però bueno, com que imagino que ho has dit per jo. Idò, hi ha molta feina, si és que tu veus el resultat i... Perdó, estic un poc refredat. A més, en camiseta curta, aquí se li ocorreix venir en aquestes hores de camiseta curta. Idò, és molta feina física, també d'alimentació. No ho havia cuidat mai tant, jo ja vaig dir en el programa d'aquí, d'aquesta casa de temporada alta, que jo no era meticulós a l'hora de dinar, de sopar, de berenar, i aquests dies sabia que era tan difícil aconseguir-ho que sí que ho vaig d'un poc més de ratxa i el resultat ha estat positiu. Però ha de ser dur, no?, de totes maneres, aquesta...
Jo fa tants d'anys. Fer una dieta o no poder menjar tot el que... Perquè menges dolços, clar, no? Nutella, xocolata, això... Menges, xocolata no em menys. No menges, xocolata no em menys, però m'agrada. I després el que faig és simplement pensar, bueno, ja ho cremaré, ja ho cremaré. Clar. Tampoc me vull obsessionar perquè ja arriba a ser un, o potser un problema, si és una obsessió. Però sí que hi ha molta, molta feina en el sentit de que, ostres, ara menjaria això. Bueno, i d'aquests dies prefereix no, menjar una altra cosa i sentir-me bé, i... però està clar que ara ve Nadal i menys mal que el concurs ja ha acabat. Perquè ara me toca omplir-me de torró, de torró i de tot. Quantes hores entrenes al dia? I d'una hora i mitja, més o menys.